la repetida presència policial durant la marxa cap al Parlament contra el 3+2 i en les jornades de vaga i de lluita dins els campus de la Universitat Autònoma de Barcelona o la UB Diagonal l'octubre passat. Permeteu-me ara recordar les nostres companyes de la Pública Judici. 13 estudiants que s'enfronten a 8 anys i mig de presó cadascuna. 13 companyes a les que demanen presó per defensar un dret fonamental, una educació de qualitat. 8 anys i mig per defensar l'educació pública. Són les mateixes institucions les que dia a dia apliquen polítiques liberals, les que entenen l'educació com un negoci, les que la mercantilitzen, les que expulsen la classe treballadora de la universitat amb els preus abusius de les taxes, que eliminen les dones de la història, que venen les grans reformes educatives com a transformadores i que prefereixen la presència de l'empresa privada dins els òrgans de govern de les universitats en lloc de la veu de les pròpies estudiants que lluiten per un model educatiu digne. Aquestes polítiques liberals i retallades ens han dut a una crisi educativa estructural, ara agreujada per la gran crisi social derivada per la Covid-19. Les companyes de la Pública Judici ens demostren un cop més que la repressió és present quan es lluita, quan no es té por. Però quan tenim por també en sabem sortir reforçades, perquè sabem que ens tenim les unes a les altres, des de PAS i PDI, professorat i mestres de secundària, doctorants, estudiants de tots els centres, les assemblees de facultat i, en definitiva, tota la comunitat educativa organitzada any rere any. Només lluitant aconseguirem el futur que volem i que mereixem. Un futur on les joves no siguem precaritzades, un futur on es posi la vida al centre, un futur digne on l'educació sigui pública, en defensa del català, feminista i de qualitat. Aquest 3 d'octubre, les estudiants, unides amb la comunitat educativa, comencem l'embat per fer front a la crisi educativa.